I fa només uns minuts que està presentada la institució francès de Borja Moll, una entitat que sorgeix de la iniciativa privada després que l'editorial Moll Joan Guillem Jaume entrés en concurs de creditors. La institució Francesc de Borja Moll neix per impulsar la figura de l'il·lustre filòleg i també per donar continuïtat a l'editorial que ell mateix va engegar. Amb la constitució d'aquesta entitat es garanteix salvar els actius de la ja desapareguda editorial Moll, que d'entre d'altres inclou 350.000 llibres, l'historial econòmic de l'empresa i també els contractes de drets d'autors. Un dels objectius que ja s'han marcat per enguany els socis fundadors d'aquesta institució és donar continuïtat al diccionari català, valencià, balear, incorporant sobretot nous recursos a l'edició digital. Avui vespre, aquí, al CaixaForum, també s'ha fet efectiu el traspàs entre la família Moll i la institució dels drets de les obres de Francesc de Borja Moll. I també aquesta institució, a dia d'avui, ja té una quarantena de socis fundadors i s'espera que en els propers mesos s'arribi al centenar. Per nosaltres és una gran alegria de que hi hagi hagut aquesta reacció sortida de la societat civil, i que demostra que els 80 anys que vàrem estar entre mon pare i jo duent aquesta iniciativa editorial ha quallat dins el poble de Mallorca. L'associació ha posat una solució de continuïtat i de futur per gestionar els actius de l'editorial Moll, que n'hi ha que són uns icones culturals d'un valor incalculable, no? Que és com pot ser el diccionari català i valencià o les rondalles, que